saps alguna? Sí? Sencera? Qui? Entre el cel i la terra. Entre el cel i la terra, pues anem a començar directament en ella, no? Però sencera, series capaç de... Vale. ¿De qué? Grapat de... Bueno, mare, és que de veritat que he coincidit en un dels meus preferits també, va? Perquè entre el cel i la terra, després teníem abrazos i besos, algú té la de pot ser molt feliç? Sí. Qui té la de pot ser molt feliç? Pot ser molt feliç. No? No la tenim, va. Però, diu, entre... Anem a començar ja directament de... Mira't en mi, va, perfecte. Mira't en mi. Claudine Cristina, va. Y el poema, espera un moment perquè estoy amplificado porque esto mereix una codecina, I el poema diu el següent. Jo t'ajudaré, val? Què diu? Entre cel i terra. Plore. Entre cel i terra plora, entre cel i terra riu, entre cel i terra estima, entre cel i terra viu. Un punt dins del meu planeta que s'hi perd en l'univers. Un indre on les persones se mengen dia a dia el temps. Entre cel i terra pense, entre el cel i terra dic, entre cel i terra lluve, entre cel i terra vic. Molt bé!